Hola, bona nit. Doncs sí, com deia l'Anna, donem pas a aquest nou concurs que encetem avui, el Truc i Truc, el joc de l'ACI. L'últim dimecres de cada mes us oferirem aquest concurs en el qual hi haurà importantíssims premis. De què es tracta? Doncs molt fàcil. Necessitem un concursant aquí al plató. Li farem 15 preguntes i a més li donem l'oportunitat que en falli 3. I si com a mínim en guanya 12, tindrà com a premi un val de 50.000 pessetes ofert per l'ACI per qualsevol de les botigues de l'ACI. I a més, bé, la satisfacció d'haver estat aquí amb nosaltres. Després què? Que és difícil? Cap problema. El nostre concursant tindrà l'oportunitat de poder rebre l'ajut telefònic de qualsevol dels telespectadors. Per tant, no heu de perdre cap oportunitat de poder-lo ajudar. I a més, tindreu també un val per cada un dels telespectadors que l'ajudin, amb un val de 3.000 pessetes. Això sí, heu d'encertar la resposta, li heu d'ajudar amb ell. I després, què més bé? Doncs, que s'ha de concursar, clar que sí, com s'ha de concursar? Doncs s'ha d'omplir una butlleta que trobareu en qualsevol de les botigues de l'ACI. I trobareu que heu de posar el vostre nom, l'adreça i el telèfon. Hi haurà, doncs, després d'haver omplert aquestes butlletes, un sorteig. En aquest sorteig es farà, doncs, el gent de l'ACI traurà la butlleta guanyadora, Noia Televisió s'us trucarà i es dirà quin serà el concursant que ens vindrà aquella setmana. A més, tindrem també una butlleta de resguard, perquè la millor concursa d'aquell no va bé venir aquell mes. Doncs bé, tindrem la de suplement, perquè si aquell mes no pot venir, la tindrem de resguard pel mes que ve. O sigui, ningú es quedarà sense concursar. Bé, més o menys explicar unes mica les regles i dir sobretot que aquest concurs està patrocinat per l'ACI, tots els premis, tots són de l'ACI, o sigui que li hem d'agrair realment, doncs, aquest obsequi. Doncs ens anem en el primer concurs d'avui, que tenim un convidat. És un concursant, si parlem convidat aquí, i ell s'ha ofert generosament a concursar amb nosaltres. Ell és l'administrador del pub discoteca Cuco. Ell es diu Josep Manuel Silva. Hola, molt bona nit. Hola, Carina, bona nit. Estem disposats? Endavant. Tranquils? Sí. Tot i que saps així una mica convidat, pensa que et farem patir una mica aquí, eh? Sí, ja m'imagino, ja. Tenim el telèfon, que cap problema, que la gent ens truqui, que t'ajudi, sempre pots demanar l'ajut que vulguis. Perfecte. I bé, la seva participació d'avui és totalment altruista, que això també s'ha d'agrair molt. I doncs les seves 50.000 pessetes, si les guanyen, i esperem que les guanyis, perquè per... Ai, que sí, a més l'ACI per això les dona, no?, perquè puguin fluir-les. Avui aquesta vegada doncs les donaràs a una institució de caire social. Ja saps a qui les donarem? Sí, el taller Escola Àuria d'aquí d'Igualada i Comarca. Bé, doncs, per ell les 50.000 pessetes si guanyes i esperem que sigui així. Esperem. Però el que s'ha de dir és que tothom qui l'ajudi no serà gaire altruista, realment serà altruista perquè l'ajudin, però si l'encerten, la pregunta que els hi fem i l'ajuden amb ell, tindran el vale de les 3.000 pessetes. Bé, em sembla que ja ho tenim tot aclarit. Hem de recordar que tenim la nostra hostessa allà, no sé, que hem ensenyat a la nostra hostessa. Aquí tenim la nostra... Ara, Montse, bona nit. Sembla que no, bona nit, Carina. Jo, si de cas, recordaré el telèfon que han de trucar tots els concursants que des de casa vulguin ajudar el nostre concursant de plató. És el 803-0763. Volia dir, si us plau, que no truquin fins que la pregunta que fa la Carina s'hagi acabat, si us plau. Quan un cop hagi acabat, vostès truquen, no com ara, que encara no. Quan s'hagi acabat la pregunta, vostès poden trucar per si el nostre concursant no ho sap. Abans, si us plau, demanaríem que no facin ús del telèfon. Recordar que són 3.000 pessetes, si ajuden el nostre concursant, que l'ACI els hi farà arribar a casa seva. Doncs bé, sense cap més preàmbul, podem donar pas a les primeres preguntes. Estem a punt, Josep Manuel? Sí. Carai, a veure, deixa'm fer la primera pregunta. Diu, tota la responsabilitat familiar requeia sobre meu. Érem 18 germans i la família era molt pobra. El meu pare, però, per no comprar-nos sabates, ens pintava els peus de negre i amb el dit ens feia un llaç. Per això, al ser el més gran dels germans, vaig fugir d'aquell món obscur i ara visc sol completament a una cova de la comarca de l'Anoia. Company,
T'he despistat una mica, oi? Sí, bastant, totalment. Ara, de debò, pots dir-me la capital de Polònia? Aquí, dona, aquesta em sembla que sí, no? A veure, a veure. Varsòvia? Doncs sí, senyor, és Varsòvia, molt bé. Ja en tenim una. Montse, anota, que la tenim. N'hem recordat que hi ha un temps mínim, màxim... Sí, recordem que són 2 minuts perquè el concursant pugui o respondre o demanar ajuda. En aquests 2 minuts o ha de respondre ell o ha de demanar ajuda. Sí que també ha de ser molt ràpid l'ajuda per telèfon. De moment no pot. Cal això. Tot està anem bé, no? Tot està difícil amb la feina també, això d'haver de prendre decisions, decidir ràpid. No, la feina és més complicada, eh? Encara més? Sí. Aquí de tot és per passar-nos-ho bé, no? Sí, aquí estan més bé. Doncs vinga, anem per la segona. Digue. Diu, l'home llop, ara, cap al bon temps, fot... Això em diu el guió, haig de dir aquestes paraules. Diu que fotia unes suades nocturnes que el deixaven fet pols. Que consti que ho diu aquí, eh? I això... Diu, les nits xafogoses de lluna plena no eren només adequat per un home amb pelatge de gos esquimal. Així que decidí esquilar-se com un xai a l'estiu. Però, noi, tot esquilat, més que poc, feia risa. I així, per això, no hi ha homes llops. Ah, que no ho sabies, perquè no hi havia homes llops, ara. No ho sabia, no. Doncs perquè estan pelats com un xai i fan petar de risa. Company, no cal que t'esquilis. Però us podries dir el nom del director de la pel·lícula La Belle Époque, i et dono 4 opcions. Aviam. És fàcil, a més, sí. 4 dies, fa 4 dies que ens deien. El Trueba, el Barral, de la Loma i la Carmen Romero. La qui? La Carmen Romero. Ostres. Ah, no sabia. No sabia que hi ha... Ah, espera't, m'has dit? El Trueba, el Barral, de la Loma i la Carmen Romero. El Trueba. El Trueba, sí senyor, molt bé. Escolta'm, molt bé. Ja ens donava la solució. Teníem una ajuda, però no ha calgut en aquest cas. Ah, doncs que... Bueno, que estigui en el cas, per si un cas, eh? Que, sí, que ningú perdi disparada. Que hem de guanyar aquestes 50.000 pessetones, eh? Per donar-li amb aquesta gent. Amb 3.000 pel que truqui, també. Evidentment. Exacte, perquè pensa que aquí tothom guanya. Anem per la tercera? Endavant. Sí, vinga, que estàs imposat. Jo estic... Bueno, ja estic llançat, ja, eh? Ja hi som, no? Vinga, va. Diu, era Sant Sopar. Estem temps de Setmana Santa, no sé què... Bueno, deu ser per això que va aquesta. Era el Sant Sopar. Com sempre, Judes s'havia quedat tots els cromos dels pastelitos que donaven al postre. I tots els apòstols estaven rebotats amb ell. Inclús Jesús, que tan sols li faltava un parell per completar l'àlbum dels 10 manaments. Judes dissimulava, però tots els apòstols sabien de ben segur que després els vendria la rebenta. Però, company... No et rebendis a ningú i digue'm qui va escriure la pàgina 20 del llibre El Lobo Estepario. Ai, és que te'n dono uns quantes possibilitats. Graham Greene, Herman Hesse, Lope de Vega, coi, la Carmen Romero, també va escriure un llibre, eh? Altra vegada. Escolta, fantàstic, això. No, aquesta és d'això, aquesta és, justament estàs parlant del meu autor. Sí, el teu autor preferit. El meu autor preferit, o un dels tres més d'això. Justament tinc quasi tots els llibres del Herman Hesse, no? Sí, senyor, és el Herman Hesse, sí, molt bé. I com és això? Sí. Doncs mira... Quina clara... Justament el vaig descobrir amb aquesta obra, El Lobo Estepario. Vull dir, va ser una obra que recordo que em va costar molt de trobar-la, perquè fins i tot aquí a Igualada no la vaig trobar. I la vaig trobar en el Servei Militar de Cartagena. Vaig trobar aquesta obra en una llibreria molt així, en una edició de butxaca, i encara la conservo. Encara la conservo i en tinc dos del Lobo Estepario. En tinc la primera que vaig comprar en una edició. Sí, parles d'anys, eh? Sí, bastant. Clar, de l'Emili, suposo. Ara estic parlant, clar, de 20 anys. I quins són els altres dos autors que poden dir? Doncs m'agrada molt també amb Bertolt Brecht. I després m'agrada molt, doncs, Salvat de Passeig, m'agrada molt. Doncs vinga, esperem que no surtin aquests altres dos, perquè si no això estarà xupat. Perquè si no estaria d'això, no? Això ja que està pasmat, això. Bé, anem per la quarta. Diu, amb 1,29 m d'alçada, ho tenia clar. No podria mai jugar a bàsquet, ja que quan els seus companys saltaven per atrapar la bola... Suposo que deu ser la pilota. Sí. Perquè jugar a bàsquet amb boles? Sí. No. Ai, no queda bé. Imagina. Queda bé. Saltaven per atrapar la pilota. Al caure,
els donaven cops amb el seu cap a les parts toves de l'home. I així que el veien a venir, ningú volia que el jugués amb ells i el feien fora amb crit. Aquí no, aquí no, fora d'aquí. Company, no marxis i digue'm, qui va inventar la càmera obscura precursora de la fotografia? I et dono quatre possibilitats. Leonardo da Vinci, Miguel Ángel, Platón, hosti, una Carmen Romero. Noia, aquesta dona és molt patètica. Sí. Calla, que també truquen aquí, a veure. Aquí deixem rumiar, mira, si no saps que tens... No, és que tinc un petit dubte, podríem demanar ajuda telefònic perquè sí, el descobrim, aviam si em pot donar alguna... Pots esperar que digui ella la solució i si creus que és millor ella, la que dubtes sí, tu, pots escollir. Sí, perquè estic potser... Tenim a l'Arturo, que s'acaba de tallar la comunicació, o sigui que ràpidament, si us plau, truquin al telèfon, sí, perquè encara el poden ajudar que s'acaba el temps. Em tornes a repetir els quatre, sí, perquè n'hi ha quatre, tot i que n'hi ha una que no sé què fa. Leonardo da Vinci, sí, Miguel Ángel, Platón i la Carmen Romero. Tenim el Víctor al telèfon per si li vol demanar ajuda. Sí, li demano sí? ajuda. Víctor, pots dir la resposta? Les opcions, Carina, demana el Víctor. Leonardo da Vinci, Miguel Ángel, Platón i la Carmen Romero. Platón, diu el Víctor. L'agafa? Em sembla que estic més d'acord amb el dubte que tinc amb Leonardo da Vinci. Bé, doncs així deixem el Leonardo da Vinci i el Platón? Sí. Doncs l'ha encertat el nostre concursant. Bé, ho sento, Doncs és el Leonardo da Vinci. No, és que aquests dos suposo que et fan dubtar. El Miquel Àngel no, perquè sabem que ell d'inventor no tenia potser tanta cosa, no? Doncs sí, noi, anem per la quarta. Sí, l'ajuda per telèfon té això, que pot ser que de vegades tampoc no l'encertin i t'ajuda que enredin el concursant, Aquesta vegada, bona opció, aquesta vegada, ara, bueno. Ha sigut bona l'opció del concursant. Però ara, aprofitant un moment, ja que tenim temps per això, doncs podries dir que els dies de festes com ho tenim, això del cuc, que podem anar cada dia passant-ho bé o què? Mira, totes les nits. Totes? Totes no, però abans, mira, dijous, divendres, dissabte i fins i tot diumenge. Fins i tot diumenge ho he dit. O sigui, venint amb aquestes quatre nits... No feu cap professor així especial per allà, no? No. No sé com que ve que és un dia. Podes fer la vostra professora. Per això fins i tot ja el dilluns a la nit per poder anar al Sant Crist. Bé, això està bé, almenys poder complir amb la festa d'aquí a casa, oi? Exacte. Doncs molt bé, ja ho sabem, que podem anar al Cuca tots aquests dies que hi ha festa assegurada. Perfecte. Anem per la quinta. Llavors, si cas, va, ja deixa descansar una mica, si vols, després. Vinga. O anem... Anem per la quinta. Sí. Diu, al no trobar feina, vaig decidir fer com a les pel·lícules, convertir-me en home orquestra. Recordes que és el Luis de Funes, això? Sí. Ai, no, s'ha de veure dir la solució ara. No anava aquí. Diu, així equipat amb tots els estis necessaris, bombo, plats, trompeta i guitarra, amb la cançó Margarita, serà, mami, amor... Ai, que va de cançó. Ben assajada, això sí, fa. Em vaig tirar al carrer i vaig començar per tots els bars de la Rambla d'aquesta moderna i cosmopolita ciutat d'Igualada. Ara, tot això ho recordo vagament des del meu llit de la mutu igualadina. Reduir-me les factures no ha estat res. Lo més complicat ha estat treure'm la trompeta de l'estómac. Ja no en tenia. Jo tampoc. Ja m'ho pensava, ja. Absolutament. Company, espero que tu si entenguis i diguis ràpid i clar quan te'n vens i no queixes, tenim els humans. 4 possibilitats. 12. 8. 10. Possiblement la Carmen Romero és odontadura. Aquesta Carmen Romero. Sí, perquè també em passa exactament igual. Estàs dubtós. Xavier, encara estàs aquí? Doncs si saps la resposta, podries ajudar el concursant i guanyar 10.000 pessetes, si t'afanyes. Quina creus que és la resposta? 12. 12, diu. 12. Sí, l'accepto. Sí? Sí. Donem 12 per bona? Doncs sí, senyor, l'has de concursar. Ha guanyat gràcies a la gira. Molt bé, Xavier. Molt bé, doncs hem de recordar, o recorda-li tu el que acaba de guanyar. Sí, sí, que l'Afi a casa seva li portarà un vale per 3.000 pessetes per comprar a les botigues Afi. Després ja al finalitzar el concurs podem dir-li quina botiga concreta li ha tocat, això ja en parlem. Ah, per què? A veure, parlem amb un altre...
Joana? No, no, ara ja està, ja demano... Jo volia preguntar-me al senyor tècnic si vol que fem una pausa o continuem, tenim el concursant encara. Vols que fem una pausa? Carrera. Oh, fantàstic, això ens entenem. Doncs molt bé, deixem aquí el nostre Estef Arcadi de Clarissa amb l'ajudant, el concursant podem fer una mica de descansar, sí, i tornem d'aquí uns moments. Aquí. Hauríem de buscar la botiga que ha guanyat el Xavi pel val de les 3.000 pessetes. Ah, deixem que triïs tu. Molt bé. Ho farem així, que no veguis de quina és. Ah, val, d'acord. Xavi, estigues al casso, que això va per tu. A veure. Doncs vinga. Aquesta? Aquesta. T'agrada? Doncs vinga, que li explicarem. El Xavi acaba de guanyar 3.000 pessetes amb vals de compra als autoserveis Vilanova Tandy, que n'hi ha al carrer Alfons 13, 18, Vilanova, carrer Sorrilla 25 i avinguda Barcelona 42 d'Igualada. Doncs el mateix ACI o televisió els hi farà arribar a casa seva. Xavi, que estàs teva. Molt bé, anem bé, Montse, sí. Com ho tenim això? Doncs ara té 4 respostes encertades i un concursant ha guanyat 3.000 pessetes. Ja, o sigui que aquí el concursant té... molt ben encaminat i els concursants de casa també guanyen. Doncs vinga, per ara anem molt bé. Doncs anem per la sisena. Endavant. Que hòstic, bueno, ja... Està engrescadíssim ja, no? Doncs no, no. Diu, no, no sempre la primavera és maca. És temps de reproducció natural, temps de primer calor, temps d'al·lèrgies, temps de canvi de bioritmes, temps de depressions primaverals, temps de canviar la roba de l'armari i el pitjor de tot. Temps que els nens comencen les vacances a l'escola i comença la tortura de pares i tutors. També és el seu cas, aquest? De que és la tortura i que passen les mateixes coses, sí, la primavera? Sí, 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 sí. Estàs d'acord? Sí. Bé. Amb alguns aspectes, però... Si hauríem de discutir-ne alguns, no? Evidentment. Vols dir? Diu, bé, per això me'n vaig al polo. És una mica massa dur, sí, també, oi? Sí, una mica lluny. No cal, no cal. Diu, per cert, no marxis, què diguis? I digues on poden trobar pingüins. Ara dono 4 possibilitats. El Pol Nord, el Pol Sud, a Miami i a la nevera de Julio Iglesias. Oh, Escolta, aquests famosos, tu. Són excèntrics, inclús amb això. Bé, comença el temps. Aviam, perquè dubto, no sé si algú... Demani ajuda perquè... Sí, aviam, si algú em pot donar ajuda. Que s'acaba el temps. Doncs vinga. Sí. Ja tenim ajuda. El nom, sisplau? El nom, sisplau? El nom? S'ha tallat. Tens una altra trucada que estigui mirant a casa per ajudar el concursant. Tu quan veguis que falta poca estona, diu, perquè menys que li pugui dir... Falta un minut ara. Bé, o sigui que... Bueno, mentrestant, què? No, no, ja veig que de vacances no hi podràs anar, No, oi que no? El nom, sisplau? Ni un pol nord, ni un pol sud. Núria. Núria, saps la resposta? Sí, crec que és un pol... El Pol Sud, diu la Núria. I què diu el nostre concursant? Sí, jo diria... L'acceptes, o sigui, davant dels dubtes... Sí, perquè a més, vull dir, com que estava entre un i l'altre, doncs vinga... No, deixem el Pol Sud. Doncs Núria, li has donat un bon cop de mà perquè realment és el Pol Sud. Molt bé. Gràcies, Núria. Parlem amb la Núria un moment. Sí, sí. Núria, on vius? A Igualada. I vas a comprar les botigues ACI, tu? Sí, alguna cosa també hi vaig per teva nova. I a partir d'ara, més encara, bé, tindràs un valer de 3.000 pessetones per gastar alguna de les botigues, que ara veurem quina serà, oi? Doncs així és millor encara. També ets una televident assidu als nostres programes? Bastant, bastant. Doncs mira, t'acaba de donar l'ACI al nostre programa 3.000 pessetes per haver ajudat el concursant. No pengis, que ara et prenc les notes, i les dades personals. Vinga, 3.000 pessetes amb vals de compra per la Núria. A veure quin cop n'hi hem a parar avui, ara. Doncs vinga, aquesta. Aquesta, mató i formatge artesà, Josep Bisbal i Lluís Casanovas, que estan, oi, a veure on estan aquí, al carrer Migdia 91. Doncs molt bé, els matós i el formatge artesà per la Núria. Ai, gràcies, Núria. Núria, gràcies. En nom meu i l'entitat, la parlarà aquest senyor. Encara. Si guanyem. Sí, guanyem. Perquè s'ha de recordar que un joc patrocinat per l'ACI, que se'ls ha d'agrair, això no se li pot oblidar.
Ah, ja estaves parlant amb mi, ja estàs aclarida? Molt bé. Escolta'm, quan tenim d'ajut ja... Mira, i una altra encara sense fer la pregunta. Aquí la gent, com que ja ha guanyat el Xavier i la Núria, tothom s'apunta... S'apunta. A veure, si vol... Un moment, que faci la pregunta a la Carina i després, si el concursant demana ajuda, ja tenim a vostè el telèfon, eh? Vinga, som-hi. Pregunta número 7. Diu, m'he tatuat tot el cos amb el teu nom. T'estimo després de les febrades i la mala estona que he passat. Tan sols per tu. Tot el meu món i tot gira entorn teu. Espero que tu també m'estimis tant com jo tu i no em deixis mai. No li diguis mai al teu marit. T'estimo, Carmen Romero, Artemi. Ah, era una carta d'amor, això. Ostres. Escolta, aquesta Carmen Romero és molt famosa, eh? Sí, sí, no sé què ha de dir de tot això el senyor Felipe, eh? Ai, i també era un corporant. Carmen. Tot escrit així. No sé, sol que encara és curt. Aviam, diu, no, company, no tatuïs res i digue'm a quina ciutat europea es troba l'edifici de la Comunitat Europea. Tenim quatre possibilitats. Colònia, Brussel·les, Roma, Vilanova del Camí, ciutat moderna i cosmopolita. Que ens ha penjat ja. Sí, hem penjat perquè no es veu que s'havia tallat la comunicació. Llàstima. Bueno, aquesta em sembla que no... No necessites ajuda? No, necessites ajuda. Espera. Brussel·les... Sí, senyor, és Brussel·les. Oh. Escolta, que has fet un curset intensiu de aquests dies o què? Perquè, escolta, de moment no n'hem fet cap, eh? Que, bueno, perquè m'han ajudat també, eh? Sisplau, voldria demanar jo, si em deixeu una mica, que espereu que la Carina faci la pregunta per demanar l'ajuda, perquè si truqueu abans que faci la pregunta no sabeu si veritablement el podeu ajudar o no el podeu ajudar. I si no el podeu ajudar i no la sabeu, doncs serà una trucada, una mica de temps que perdem, que potser fa que no guanyi la pregunta. Així que espereu a la Carina. Tan sols heu d'esperar mig minut, que sigui de cau. La vuitena. També? La vuitena. Sí, vinga. Aquesta no ha de ser dolenta. No? Que és el bon número de l'Ossar? No, no tinc especial, no tinc cap número, no. Diu, ja t'ho dèiem, ja, company. No cal que regategis el preu de la gasolina a l'omplir el dipòsit del cotxe. No cal que intentis que et fagin les barres de pa un xic més llargues, ni que un metre faci un pam més. Ja no es pot demanar res. Mira, ja està, ja em sap, ja saben què pregunto. Però, company, intenta adaptar-te al món dels vius, si no, ho tens molt clar. A veure si ho tens clar i pots dir-me si estàs a Venècia i et banyes a les seves platges, a quin mar t'estaràs banyant? Aquí diu, Mediterrani, Adriàtic, Egeu o el Carib? Comença el temps. I una ajuda que tenim. Pues, l'accepto. Acceptes aquesta ajuda? Maria? El Mediterrani, diu la Maria. No sé si has sentit. El Mediterrani. Ho pots tornar a repetir, Maria? El Mediterrani. Què fem? Ho donem per bona? Demanem una altra ajuda perquè no estic encara molt convençut. Doncs, de moment tenim la Maria Crit Mediterrani, en cas que encertés ella, i si no esperem a la propera. Sí. D'acord, doncs la Maria ens ha dit el Mediterrani. Un moment, demanem una altra ajuda, Maria? Corrents una altra ajuda perquè va passant el temps. Tenim. Semblava una trucada però no ho és. Veu haver penjat la Maria. Ah, sí. El nom, sisplau? Isidre. Isidre, quina és la teva resposta? A l'Atlàntic. A l'Atlàntic, diu l'Isidre. Quin acceptes? Accepto... No, no, aquesta tampoc. Accepto la primera. Acceptes a la Maria, que és la Maria? Doncs ho sento, eh? D'acord. Diem que és Mediterrani, dieu que és Mediterrani, i jo dic que no és Mediterrani. És l'Adriàtic. Ara sí, ens hem equivocat de banyador. Sí, és cert, és cert. És l'Adriàtic. D'un costat de l'altre, és que estan tan a prop. Sí, junten per sota, eh? Sí, és que a volta gairebé toquen, igual es confonen de vegades els mars, eh? Ara... A la sola de la bota d'Itàlia, allà, s'ajunten tots dos a l'abans, vols dir que no passi una miqueta del Mediterrani... Pot ser que hi hagi una corrent així... L'únic que m'agradaria saber, l'Isidre, com és que hagi l'Atlàntic? Jo no li dic pas, Isidre, que no m'escoltava! Estan tan nerviosos, però encara que no escolta... Volia dir una altra cosa, que ara en aquest cas ni la Maria ni l'Isidre han encertat, però recordi els concursants de casa, que si el nostre concursant aquí no accepta l'ajuda, si l'encerta un moment, si us plau,
Si l'encerta, encara que el concursant no l'accepti, però és correcta la seva resposta, guanyaran el premi igualment, encara que falli el concursant d'aquí. Mm. El premi vostè, si l'encerta la pregunta, el tenen, tant si la vol com si no la vol. D'acord, molt bé, és que doncs ho expliques tan bé, Montse, això. A veure, tenim l'ajuda ja? Ja tenim l'ajuda per si la vol. Però anem per la novena. Aviam. Vinga, s'ha vist. Diu, llepar els polos dels nens de l'estiu és de mala educació. Sí. Em penses el mateix? Un moment, escolta la pregunta. Va. Veuràs l'orxata del que seu a la teva vora? També és perillós veure-la. Sí. També estàs d'acord? Ja diria que sí, per la reacció. Diu, però si intentes tastar els plats de tots els clients d'un restaurant, company, aquí la teva sort canviarà. No ens diu el per què. Mm? Haurem d'indagar, si volem. Que no et canvi la sort i digue'm, si creus que si el Tintín se li morís el gos, el proper que tindries diria 1.002. Comença el temps. Aquí més pots dir una cosa o l'altra, sí o no? Jo més puc dir això. Diem, podrem... Tenim ajuda? Algun... Sí, sí, tant. Tenim el Jordi. Jordi? És curiosa aquesta, oi? Sí. Jordi, sí, perdona, el tenim amb antena? Ara. Ens pot dir la resposta? Que no. Diu que no. L'agafa el concursant o no? No estic massa segur, perquè has dit... O sigui, si se li morís el 1.001, si li podria dir el següent gos que tingués, 1.002. Ah, sí, jo crec que sí, no? Així és, sí, que sí, és en sí, cas. Sí, jo dic sí. No fa cas a l'ajuda. No, no fa cas a l'ajuda? No, perquè 1.001, 1.002, no? És de lògica? Sí, penso que sí. Doncs sí, senyor, aquesta vegada ha guanyat la lògica. I és que sí, no rius, que ja de 1.001, 1.002, és... Si et fa dubtar-me començant, ara que t'ho diuen del cony o què, això? Doncs no, és de debò, pot ser. És de debò, no? Home, no serà mai el cas de poder-ho saber, però diríem que sí. Anem per la desena. Montse, anem bé? Ja com tenim? Sí, sí, perquè per ara només ha fallat una pregunta, totes les altres, amb les ajudes per telèfon i ell que en sap bastantes, les han encertades totes. Només tenim una part. Vinga. Doncs, sí, ben bé, no? Sí, només ens falten 6 de preguntes, va. I molta ajuda. I molta ajuda. Ai, ens agrada que la gent ens escolti i es miri. Això ens maco, que la gent participi. És una carta d'amor, això que llegia ara. Una altra, no em vull dir una. Sí, però aquella no ens deia que era una carta d'amor, era un fet, allò. Sí, era una dita, com qui escriu una nota del diari. Era un tatuatge, no? Un tatuatge, aquesta no, és una carta d'amor. Ostres, hi va la mateixa, diu, estimada Carmen Romero. Aquesta dona lliga que es massa, eh? I potser no ho sap. Si veiés a noia televisió veuria el que funciona, no? Diu, estimada Carmen Romero, ja no sé el que fer per agradar-te. M'he depilat el pit amb cera calenta i res a res. M'he fet un lifting i he quedat tan somrient de lo tensat que estic. No poden més. Saps qui està molt tensada, també? Sí. Ai, ja no em sortirà. La que estava promesa amb el Giancarlo Viola. Jo no sé que estava tot aquest... La sala mundial. Aquesta també s'ha de dir. Ai, hola, què volies que s'ha de dir? Aquesta no, doncs, ja no crec que li puguin fer una altra. No, em sembla que no li poden tirar res més. Bé, doncs amb aquest li passa el mateix. No pots riure de lo tensat que està. O ja està rient de lo tensat. Diu, ara, l'únic que em queda és platear-me les sienes. Diu, com el teu marit, i per això m'he pintat els cabells amb la pintura acrílica més cara de la drogueria. Creus que això ens ajudarà per sempre? No sé, s'ha pintat els cabells, no, la primera rentada de cap ja s'ha passat a la història. No, company, no pinti res i digue'm amb quin nom de confit anomenem a les jovenetes que es tallen el cabell al zero. I aquí no et dono cap solució. Ostres. O sigui... Ajuda, eh? Ai, ajuda, sí, doncs, aviam, acceptem-la. Si vols que la pateixi. Encara està la Laura, Laura al telèfon? Laura, vols dir la teva resposta? Repetir la pregunta? Carina, la Laura demana repetir la pregunta. Sí, és que és una mica d'això. Diu, digue'm en quin nom de confit anomenen a les jovenetes que es tallen el cabell al zero. Que la saps, Laura, que corre el temps? No. Eh? No sé, no. Doncs et pengem perquè demanem un altre dia que tens algun telespectador. Tenim temps, oi? Sí, ara queda justament un minut. Fantàstic, tenim un minut. Mentrestant demanem ajuda, què podríem parlar? Jo, a veure. Sí. Bé, per exemple... Sí, ja estic donant voltes. No em surt clar? Joana, saps la resposta? Paladilla. Paladilla, diu la Joana.
Què et sembla? Confit, que deies, o peladilla, que diu ella? Estàs segura, Joana, de la teva resposta? Jo crec que sí. Ho creus del cert? Ho has sentit així pel carrer o t'ho imagines? No, perquè em sembla que es diuen peladilles. Ah, ho sap que pel carrer li diuen peladilles. Ja diria que confit, no? La que tu diguis, confit. Té l'última paraula. Jo he dit confit. S'acaba el temps, doncs ens ha dit confit i realment aquesta vegada l'asfixiada perquè ella tenia raó. Era peladilla. Joana, has encertat la resposta i per tant tens premi, encara que el concursant aquesta vegada no t'ha volgut escoltar. Una altra vida faré cas. A veure, que si li coneix dir confit amb un cap plat. Joana, on vius, a Igualada? Sí. I vas a comprar les botigues de l'Afi, tu? A tot arreu. A tot arreu, no? Doncs saps que podràs fer servir 3.000 pessetones per anar a comprar a qualsevol botiga de l'ACI. Molt bé. Eh? Vale. Apa, no pengis que ara et prenc les dades, eh? Donem pas a la Carina. Molt bé. Doncs, per si d'allò s'ha de fer un peladilles. Sí. Però veus que lliga peladilles, sí. No confit ni què, res. No, és que ara, no. A veure, primer de tot fem l'última... Ah, sí, la que ens toca, que ella l'ha encertada, exacte, eh? Ella, exacte, exacte. I passarem al descans tot seguit, però abans a veure què... A quin lloc podrà anar a gastar-se aquestes 3.000 pessetones. Aquí. Aquí? Perfecte. Molt bé. Doncs diu que és la Cristalleria Maria. Aquest que haurem de buscar la direcció més tard perquè ara no la tenim aquí apuntada. Maria, és la Maria, oi, m'has dit? Bé, tens les 3.000 pessetes amb vals de compra per la Cristalleria Maria, que no et perdis el concurs, que al final et podrem dir exactament la direcció. Doncs bé, fem un petit descans. I ja em diré què, perquè ara ja... Ja estàs una mica alterat, eh? Com estem? Quants falles hi ha? Dos, no? Clar, fem el recompte i... Doncs ara per ara el concurs han afanyat dues ja, eh? Una per no fer cas a la concursant que en aquest cas tenia... És cert, amb la Joana, no? Ja li faré cas. Però anem ben encaminats, eh? I recordar que el Xavier Gámez, la Núria Just i la Joana Méndez tenen un val de 3.000 pessetes per una botiga ACI, per comprar productes de les botigues ACI, que són molt bons i de molt bona qualitat. Doncs molt bé, nosaltres passem ara uns moments de pausa i tornem tots seguits. Evitem aquesta pausa i seguim amb l'entrevista amb el senyor Carlos Fernández, que ell és el president de l'AFI, l'Associació de Comerç i Indústria de Vilanova del Camí. El proper 12 d'abril es farà una conferència col·loqui en la que assistirà la presidenta de l'Institut Català de Consum, la senyora Isabel Segura. Us podria parlar una miqueta d'aquesta conferència col·loqui? Sí, últimament estem portant a cap una sèrie de conferències i aquesta és la darrera. I vindrà la senyora Isabel Segura, que és presidenta de l'Institut Català de Consum. Parlarà dels drets del consumidor. Penso que és una conferència prou interessant, com perquè la gent, o sigui, el comerciant per la seva part i el consumidor per la que li toca, perquè pugui assistir i tindrà informació directa de la mateixa presidenta. I precisament aquests dies aquesta senyora ha presentat un diccionari de noms o mots de productes típics de consum en català. Llavors serà el 12 d'abril a on? A la sala del restaurant nou, igual que últimament les hem fet totes allà. No fa gaires dies van tindre també la visita del director general de consum, el senyor Enric Gras, que també la van fer allà. Hi va haver bastanta assistència pública i esperem que aquesta, amb la Isabel Segura, també es torni a omplir la sala. Hi ha un altre tema important, que és la llei d'horaris. També ens podria comentar una mica aquest tema. Sí, precisament aprofitant que el director general de consum va venir, precisament va vindre a parlar d'ella. La llei d'horaris, com tothom sap ara, fa 4 dies que es va posar en vigor, determina molt concretament les festes que es poden obrir a l'any, determina les hores que es poden treballar com màxim a la setmana, i vull dir que ho està determinant. Nosaltres, per exemple, des de la Confederació de Comerç de Catalunya, no és que estiguem d'acord amb aquesta llei, però la suportem. Una de les lluites que nosaltres tenim com a Confederació és lluitar perquè, a part de 8 diumenges a l'any, siguin 5,
Vull dir, és una tasca que ens queda ara a nosaltres, però ja estem d'acord amb aquests 8, que és millorar molt el que hi havia fins ara, que només anava en benefici de les grans superfícies contra el petit comerciant. Llavors vostès consideren interessant poder obrir els diumenges? No, nosaltres no ho considerem interessant. No, nosaltres no, automàticament no, penso que si tothom té dret al descans, sí. I només les grans superfícies són les que estan interessades en obrir els diumenges o festius, però esclar, ells tenen un altre comportament comercial que no pas té el comerç petit. El comerç petit, a més de cobrir un grapat d'hores al dia, que normalment sempre és el matrimoni o el pares i fills, i una sèrie de problemes que comporta el poder atendre la gent, això és clar, no és el mateix que una gran superfície que disposa d'un altre sistema per fer-ho. Bé, doncs, si li sembla, podríem seguir amb el concurs, que per cert va força bé, el concursant. Sí, sí. I els telespectadors doncs estan molt, molt al tanto i de moment doncs sembla que si seguim així doncs el podrà aconseguir el premi. De moment el tenim valent, penso que sí, se'n sortirà a la seva. Ja l'estem esperant. D'acord, doncs donem pas ara de seguida amb el concursant, la Carina i la Montse. Fins ara. Bé, doncs tornem a ser aquí després de parlar una mica amb el president de l'Associació de Comerç i Indústria. Tornem a ser aquí amb el nostre convidat, Josep Manuel Silva. Com estem? No he marxat encara. No, bé, que encara aguantes! No, sí. I la Montse, que també tenim a punt per rebre qualsevol trucada i potser per recordar-nos els que han guanyat, què han guanyat. Vinga, dona el pas. Recordem que el nostre concursant porta dues preguntes fallades, que només li queda una per fallar, o sigui que encara es pot permetre un error, i que els tres concursants de casa telefònics que han guanyat ha sigut la senyora Núria Just, que tots tenen un mal de compra de 3.000 pessetes. La senyora Núria Just, a la botiga Mató i Formatge Artesà de Josep Bisbal i Lluís Casanova. Sí, que ja pot pensar que pot triar d'aquesta botiga. Encara no, que no hem fet la pregunta. Després, pengem el telèfon, tenim la senyora Joana Méndez, que ha guanyat a la botiga Cristalleria Maria, que tenen paviment, parament, joguines, articles de regal i complements de càmping, entre d'altres coses, per poder triar tots els regals que vulguin per aquest import que hem vist anteriorment. I per últim tenim el Xavier Gámez, que ha sigut el primer concursant que ha guanyat, que té el val per la botiga Autoserveis Vilanova Tandy, del carrer Alfons 13, del carrer Zorrilla i de l'Avinguda Barcelona. O sigui que pot triar la botiga que vulgui i anar a comprar allà aquest val de 3.000 pessetes. Continuïn trucant, que poden ajudar el nostre concursant i poden guanyar importants premis, ja ho veuen. Només que han de trucar quan hagin fet la pregunta, oi? Això, si us plau, demanem, escoltin la pregunta, perquè si no la saben, doncs poden ser una trucada o un temps perdut que pot ser... crucial. Pot ser, sí. Doncs vinga, som-hi per l'onzena. Som-hi. Som-hi, han quedat menys, eh? Sí, ja està. Està fet, no? Això. Diu, si un dia decideixes començar a fumar, però et dones compte que no tens foc, i al demanar-li un senyor que passa et respon que l'imperi otomano no fuma ningú. Company, a quin país creus que estaries demanant foc? I diu, a Brasil, a Noruega, a Turquia o a Castellfollit del Boix. Temps. Home, aquesta em sembla que ens ho ha dit el Canut avui, ha parlat alguna cosa, no? Fa un moment hem vist el partit de l'Arsa amb aquesta sí, gent, sí. I aquesta ha sigut molt... Aquesta li apuntem amb el Canut, el Vale aquest, no? Va per ell. O sigui que votes per... Turquia. Per Turquia, sí senyor. Aquesta l'ha d'encertar de netament. No, sí, val, que ens passin coses... Ai, que m'ha volat el d'allò ara. Va, és que aquesta fa un moment... Quan l'acabes de donar. Doncs vinga, agraïm al senyor aquest que t'ha ajudat una mica. Sí, exacte. A la dotzena. Diu, totes les sèries de televisió són de gent molt morena. És que estan cremats pels focus? Prenen raig UV? O senzillament són negres?
Tens sort que en aquesta tele no passen sèries, no passem sèries d'aquestes, que volem que riguis quan ells volen amb risses que surten del fons. No sé si entens el trasfons d'això. No, de fet aquestes sèries són tan enredades com sí, això d'aquí. Sí, sí. O sigui, no t'hi trenquis el cap, però, company, no riguis i digue'm com es diu el procés que realitzen els vegetals per canviar el CO2 per l'oxigen. I no dono cap ajuda. Cap. Comença bueno. El temps. Aviam, podem demanar ajuda? Sí, s'agrairia l'ajut de qualsevol... De vegades hi ha massa trucades i ara no truca ningú. No truca ningú. Ara. Ai, sí. El nom, si us plau? Xavi. Xavi. Ens dius la resposta? Fotosíntesi. Fotosíntesi, diu el Xavi. Sí. L'acceptes? Sí, sí, sí. Doncs molt bé, Xavi, l'acabes de fer. Gràcies, Xavi. Xavi, a veure, ja estan, traiem la tarja. Això, atent, que ara veuràs la botiga ATI on pots anar a comprar per valor de 3.000 pessetes. Per aquest cantó. Aquest mató, ai, aquest mató, aquest cantó diu... Me sona, oh no, me sona el caçador! Un lloc fantàstic per anar a menjar qualsevol exquisidesa que ens puguin oferir. Doncs, Xavi, digue. Ja estàs pensant amb qui vols fer un sopar? Sí. Amb una noia que tens per aquí o què? Sí? Ai, ai, ai. Doncs a veure, pots dir el nom de la noia? Que si ens està veient ja es prepari el vestit per sortir a sopar amb tu? Ja és amb la mà. Verònica. Verònica, doncs Verònica ja ho saps, el Xavi et portarà a sopar al restaurant Masson... De l'abuelo. De l'abuelo. Al carrer Migdia 47. Migdia 47. Sabies la resposta, Xavi? Sí. Sí? Ai, de seguida que sentiu la pregunta sabies la resposta. Sí, sí. Sembla que he dit més son de no sé què, és més son del cazador. Ah, més son del cazador, no et confonguis ara, eh? El procés que no sé què. Si molt bé, doncs saps que t'ho faran arribar a casa teva, eh? Sí. Vas a comprar tu a les botigues ASCII? On vius? A Vilanova. A Vilanova, així sí que aniràs a comprar les botigues ASCII, no? Sí. Sí, que ja les coneixes. Sí. Quasi totes, no? Sí. Doncs t'agraïm la teva participació i no pengis ara, que mentre donem pas a la Carina jo t'agafo les dades per aquest meravellós sopar que tindràs amb la Verònica. Gràcies. Molt bé, doncs nosaltres podem continuar mentre anoten. I anem per la 13. Que és aquesta que sembla que... La 13, no? Sí. Aquella sí, sembla que d'això, però va, ja no està gent superstició. Doncs som-hi. Sí, que... Anem bé. Diu, menjo i menjo de tot. El meu pare, de gros que estic, em diu foll en comptes de fill. I tinc tanta fam que menjaré els fems. Oh, no. Això és molt fort, eh? Sí. Diu, sense més, l'altre dia em vaig menjar la lluna perquè un amic va dir-me que semblava un tall de meló. No et mengis res, sí. Sí, sí. Això que li agradava molt al meló amb aquest. Sí. Diu, no et mengis res i company, digue'm què és la lluna en respecte a la Terra. I em diu, un meteorit, un asteroide, un satèl·lit o és la pluna vestida de dol? Comença el temps. Bueno, potser que demanem ajuda, no? A veure, doncs... Sí, aviam si ens truca algú. Ja t'ho no, no. El nom, si us plau? El Víctor. Saps la resposta, Víctor? Sí, el satèl·lit. El satèl·lit, diu el Víctor. Sí. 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 Sí? Doncs molt bé, Víctor, l'acabes d'ajudar, el satèl·lit. Sí. Víctor, sí, que estàs tu sol aquí mirant la tele? No, estic amb la meva mare i la meva àvia. I què, t'han dit la resposta o ja la sabies no, tu? No, ja la sabia. Ja la sabies tu. Saps que tens un vale de 3.000 pessetes, ho tornem a repetir, la Carina ara ens dirà quina botiga. Diu, imagine, Prêt-à-porter, moda jove. Anda, et faràs vestit per la primavera. O sigui que estrenaràs vestit, eh? Sí, sí, em faré un nou look ara. Sí? Imagine. Sí, home, m'ha tocat una roba, doncs ja està. Què penses de comprar? Ja ho tens pensat? Una camisa, uns pantalons? Una camisa, potser, veus? Una camisa, oi? Els pantalons els vaig comprar l'altre dia, ara una camisa. Una camisa, doncs mira, ara et farà conjunt amb el pantaló nou, eh? Podràs lluir aquests dies de festa que tenim ara, eh? Esperem que sí. Coneixes les botigues ASCII, tu? Sí, déu-n'hi-do, bastants. Sí? Moltes vegades perdo una volta o alguna cosa, vaig per Vilanova. Doncs a veure si tenim a dir, omples la butlleta que trobaràs a qualsevol botiga ASCII i vens aquí a concursar, eh? En qualsevol moment, sí, sí. Sí? D'acord, doncs t'agraïm la teva participació, eh? Gràcies. Donem pas a la Carina. Sí. Doncs bé, aquí tens la tarja pel Víctor, em sembla. I nosaltres continuem. Per la 13a... Per la 14a... Ja estem al rànquing final, eh?
que ens resten dues, no? 14 i 15. Amb una... O sigui, ara d'aquestes dues pots fallar-ne una, les dues no. Les dues no? No. No, no està malament. No. Escolta'm, potser que parlem una mica del cuco, perquè és que, escolta, aquí si anem per la feina... Clar, i quan... tant, dona. Parlem una mica. Quant temps fa que hi ha aquest pub discoteca en funcionament? Doncs mira, el febrer va fer 2 anys, o sigui, fa 2 anys i un parell de mesos. Funciona i ve gent... Sí, sí, estem bastant contents, tret de... els dissabtes estem molt bé, els divendres ja saps com està el tema aquí a Igualada, no sé què ens passa, què ens ha passat d'aquí... Amb 2 anys cap aquí, sembla que ens quedem a casa, no ho sé, s'ha perdut una mica aquesta alegria que hi havia a les nits igualadines, no? Potser anem molt cansats, o què pot ser, o... Sí, però una mica de tot. I potser l'obxaca també és tan recent. La situació econòmica, tot. Tot una mica. Sí, però molt bé, estem bastant contents, eh? A més, vosaltres teniu gent jove d'unes edats concretes? Teniu gent de totes les edats? Pot venir qualsevol... Es pot dir que tenim gent de totes les edats, no? Però el que sí que puc dir és que darrerament s'ha notat molt que ha baixat aquest nivell. Vull dir que quan vam començar, doncs, potser si la mitja era a partir de 25 fins als 30, ara potser estem entre els 20 i els 25, això sí que és cert. Així que vol dir que la gent així, això que deies tu, s'està més a casa, la gent més vendeta? No sé què passa, però escolta'm... No pot ser! Hem d'animar la gent que surti! Sí, que surti, eh? Vull dir, el cucú i a tot arreu, evidentment, primer passa amb el cucú, però vaja... Fer unes rondes, va bé, però que parin aquí. Exacte, ja seria bo. Doncs vinga, des d'aquí invitem la gent cap al cucú, que hi ha un bon ambient, bona música... Endavant, per suposat, sí, sí. Els horaris... Els horaris, doncs, com sempre, comencem a les 11 de la nit i tota la nit de Gràcia. Fins que el cuerpo... Fins que el cuerpo aguanti. Doncs vinga, a veure si el teu cos també pot aguantar aquestes dues preguntes ja que queden. Sí, que ja estem. I fem contents uns quants telespectadors més. Diu, Enriqueta, jo ja hem trobat pis. Oh, és de raïs, de vol sentir això. Bueno, almenys ja no és la Carmen, no? Ja no és la Carmen, ja la tenim a porcadeta, sembla. Diu, oh, vaja, una cabanyeta de fusta i uralita molt ben situada al costat del rec d'Igualada. Segons el venedor de les finques, que és molt bona persona, ens ha dit que som uns privilegiats d'un local així perquè hi havia molts compradors esperant. Fa una mica doloreta de tant en tant, però com que som joves, l'Enriqueta i jo, ja ens anem adaptant a tot. I allà baix, sí. Sí. Gràcies, venedor de finques, li diuen. De fet, hi ha gent que és un poc per desconforme, oi? Sí. Diu-m, company, tu creus en la igualtat de l'home i la dona? Ostres, aviam més vegades que m'has deixat. Sí, noi. Però t'has de donar una resposta. M'has de donar una resposta, sí. I em preguntes si crec en la igualtat? Si creus en la igualtat de l'home i la dona. Evidentment, que sí. Té una ajuda? Bé, doncs passem a l'ajuda. Això és una qüestió molt personal, no? Sí, però... A veure què ens diu l'ajuda. Vols donar l'ajuda? Vols donar-la o no, ja? Ah, doncs aviam, què ens diu? És una altra noia, o sigui, no podrà comparar respostes. És el Robert, oi? Albert. Ah, Albert. A veure, Albert, què ens diu? Tu què en penses, d'això? Home, està bé, no? No, dic la resposta, si sí o si no, si hi ha igualtat o no hi ha igualtat. No, que... Si hi ha. Sí, no? Era la pregunta? Creus que hi ha igualtat de l'home i la dona? Si creus en la igualtat. Ah, amb la igualtat. Tu creus que amb la igualtat? Si n'hi ha d'haver o no? Sí. No massa convençut? De bé, que... Aquí hi ha masses dones, ja veurà. En principi sí, no? Sí. Ens diu l'Albert que sí, també. Sí. Esteu tots dos d'acord, conformes? Sí. Menys mal, perquè... Sí, senyor. Sí, senyor, s'ha de creure en la igualtat de l'home i la dona, doncs sí. Albert, no et veia massa convençut per això, eh? No. No creus que hem de ser iguals? No, sí. Ai, aquests masclistes que estan per aquí. Ja tens nòvia, tu? No, encara no. Ja t'espavilarà quan la tinguis, ja. Mira ara la botiga on podràs
Aquest? Anar a comprar per valor de 3.000 pessetes, que la Carina la diu a continuació. Sí, doncs mira, imagina una altra vegada, Pret-a-Porter molt de jove, es veu que aquesta botiga està... Aniràs amb el Víctor a comprar alguna de roba. El carrer és 5, Verdaguer 24, Vilanova del Camí. Ja saps el que vols comprar de roba? També una camisa? Doncs la botiga Imagine us donarà amb molt de gust un parell de camises ben maques perquè les podeu lluir i puguis trobar aquesta noia. Però hauràs de canviar això de la igualtat, perquè em sembla que... Sí, ho he dit per quedar bé, em sembla. Sí, ho he dit tot convençut. Has d'acabar de convèncer-te, Albert, que són molt bones les dones. Sí. Tu ja vas per les botigues Afi? Sí, a més soc de Vilanova i ja... I ja les coneixes, no? Coneixes aquesta botiga en concret? Sí, em sembla que està al carrer Verdaguer. Sí, Jacint Verdaguer, mira, no cal que la busqui, oi? No. Ja aniràs ràpid, directe. Doncs t'agraïm la teva trucada, eh? Un moment que t'agafem les dades. Carina, com vulguis. Sí, no esperem continuar. L'última. I ja està. O sigui, ara perfecte. Pots permetre't el luxe d'equivocar-te, si vols. Perquè ja però... el tens superat. Ara, si l'encertes, no, ho haig de fatal. Sí, s'ha d'anar sempre a encertar-me. La que sí. Doncs som-hi. Diu, truqui-truc i juga amb l'Asi, aquest és el concurs que estem fent. L'Asi juga i tu truques. Company, no t'emboliquis i digue'ns. A on es troba la cristalleria Marina? A Vilanova del Camí, esclar, això ja ho sabem, perquè a més sí, ha sortit la tarda. Sí, a més ha sortit, però no... Ah, calla, no sabíem el carrer. I aquí ens pregunten, però quin carrer? Ja podrem donar... Ja podràs anotar el carrer de la cristalleria Maria, quan, si és que ens l'encerta sí, algú. Sí, no, és que està... Sí, allà, com es diu aquell carrer? El... Sí, però és que no hi havia l'adreça, aquí. Està aquell carrer, sí, com es... davant de la plaça de Vilarrubies, però no me'n recordo. Jo, la veritat, jo m'he voltat que no em diguin els carrers, sí, però ara conec els d'aquí. El nom? Montserrat. Demanem ajuda? La tenim. La Montserrat, sí, és que no la sentia al principi, es diu Montserrat. Montserrat? Montserrat? Sí, digues. Saps l'adreça de la cristalleria Maria? Sí, el carrer Montserrat. El carrer Montserrat, ah, el carrer Montserrat, sí. És aquest? Sí, sí, sí. Segur? Sí, sí. Doncs hem de dir que sí! És el carrer Montserrat! Ai, el número que sap, el número que el sap. Si no, li perdonaríem, eh? No, bueno, li perdonem. Doncs ho direm, el carrer Montserrat número 34, però demanàvem el carrer. Molt bé. Montserrat? Sí, digues. Tu també ho sabies, però el carrer tenia el teu nom, no? I era fàcil que se't quedés. A veure quina botiga pots anar a fer efectiu el teu val de 3.000 pessetes. Mira, els autoserveis Vilanova Tandy, que en tenim dos a Vilanova del Camí, al carrer Alfons 13 i al carrer Zorrilla, i una Igualada, a l'Avinguda Barcelona. Montserrat, acabes molt a comprar la cristalleria Maria, que et sabies l'adreça? Sí, sí, de tant en tant. De tant en tant. Ets de Vilanova? Sí, de Vilanova. I de seguida has sabut la resposta? Sí. O sigui, que com ja ho sabies, de seguida has dit truco, que aquesta la sé, no? Tu vas molt per les botigues Asi? Sí. Sí, i què te'n semblen? Bé, estan sí? Bé, sí. M'he aquí fa poc i... Doncs ja saps que tens un val de compra als autoserveis Vilanova. Ets mare? Sí. O sigui que ja podràs anar a comprar per fer un bon àpat, no, diumenge? O el dilluns de Pasqua? Això. Que està aquí una mona o alguna cosa d'aquestes, no? Plec, el dilluns i fer la plec. Eh? Per anar a fer la plec dilluns. Mira el que diu, la Carina ja et suggereix coses. No, per mi, vaja. D'acord, Montserrat. Bueno, gràcies, eh? Gràcies a tu, no pengis. Bé, doncs mentre la Montse està agafant les dades, nosaltres hem de dir que el nostre concursant, Josep Manel i Silva, ha guanyat i senyora 50.000 pessetes, que n'hi han destinades al centre... A l'escola Tallàuria. Doncs, a l'escola Tallàuria ha guanyat aquestes 50.000 pessetes. Però nosaltres, hem de felicitar perquè ho has fet molt bé, hem d'agrair l'ajuda, que després recordarem d'aquí, però tornem tot seguit. Primer fem una petita pausa i ningú es belluga, ningú, i tornem tot seguit. Tot seguit. Ja estem aquí amb el nostre concursant guanyador. Felicitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies i hem de dir... Una cosa. Potser hauríem de recordar on els destinarem aquest vale de 50.000 pessetes que et farà entrega el senyor president Carlos. Jo espero
Moltes gràcies. Vaig arribar al 2000. Doncs el farem arribar a l'escola Taller Àuria, que hem dit abans, i doncs, bueno, ells saben perfectament, trauran molt de profit d'aquests cèntims. Mm-hmm. Montse, ell ha guanyat 50.000 pessetes pel Taller Àuria, però hi ha gent que ha guanyat les seves 3.000 pessetes en vals de compra. I tant, molta gent ha guanyat avui, ha ajudat el nostre concursant, i a més, ha guanyat 3.000 pessetes amb alta compra a la City Gasafi. Recordem que és el Xavier Gámez de Montbui que ha guanyat 3.000 pessetes als autoserveis Vilanova Tandy. La Núria Just també ha guanyat... Si us plau, que vol apuntar a última hora, no? Com dèiem, la senyora Núria Just, el mateix formatge artesà Josep Bisbal i Lluís Casanova. Després el Xavi Martínez ha guanyat un sopar, que aquest ens ha dit amb la Verònica, que anirà a sopar amb la Verònica al Mesón del Caçador. Després tenim a la Montserrat Estruc, que també ha guanyat el Val als autoserveis Vilanova Tandy. La Joana Méndez, que podrà comprar a Cristalleria Maria. Després dos nois, el Víctor Rodríguez i l'Albert Ferrer, que podran anar a comprar la seva camisa a la botiga de roba jove i Imagine. Bé, doncs els tenim ja tots explicats, tothom té que anar a la botiga que li correspongui i recordar que qui vulgui concursar, qualsevol dels que ens ha ajudat des de casa o qualsevol altre que ho hagi sentit i li vingui de gust concursar la gana, només té que fer... Sí, amb totes les botigues de l'AFI hi haurà unes butlletes, llavors tothom que vulgui participar i vindrà aquí al plató de Noia Televisió, agafa la butlleta, hi ha una sèrie de dades que haurà d'omplir, llavors hi haurà un sorteig. Qui sigui l'afortunat, doncs podrà venir aquí. De totes maneres, també en traurem una segona, que serà el suplent, per si passa alguna cosa, que si no passa res, doncs servirà pel mes següent. Bé, doncs s'ha assolit l'objectiu d'aquest primer programa, que era que el concursant convidat, en aquest cas el senyor Josep Manuel Silva, pogués guanyar aquest val de 50.000 pessetes per comprar amb qualsevol botiga de l'AFI, que l'ha donat en el taller Escola Àuria. I després també perquè els concursants que des de casa han volgut col·laborar doncs també s'emportessin aquests vals de 3.000 pessetes. Bé, ja ho sabeu, apunta't, encert, i guanya importants premis, com avui. Us esperem. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Molt bé, bé doncs. Thank you.